I per últim, el cafè. Mira aquest. Què és això del comerç just? Part del preu que paguem en comprar un producte de comerç just és destinat directament a projectes de millora de la comunitat on es troba la cooperativa. Per tant, el seu preu és més elevat per poder invertir en institucions com ara escoles, hospitals... Les famílies productores reben un 50% més dels beneficis en comparació amb altres marques. Tenen una forma de producció en què es respecta el medi ambient. Estan en contra de l'explotació infantil i la desigualtat de gènere. Contribueix en un consum responsable, contribueix en un futur millor.